Entre el 24 de juny i el 4 de setembre, les piscines municipals han registrat una afluència de gairebé 148.800 usuaris i usuàries. La xifra s'ha fet pública a la Comissió Informativa de Promoció Econòmica i Projecció de la Ciutat. L'increment de l'aforament d'aquests equipaments s'ha traduït en un important creixement de la xifra de banyistes respecte a l'any passat, quan es van registrar 88.375. Són uns 60.400 usos més. Pel que fa a l'afluència per piscines, la de Vallparadís, la més gran i la que habitualment més visitants rep, ha registrat aquest estiu 95.800 usuaris, seguida de la piscina municipal de les Arenes amb 21.200. Sant Llorenç i la Maurina han rebut aquesta temporada 16.700 i 14.900 banyistes, respectivament. La temporada ha tornat a aplicar els dos torns de bany, una mesura que podria repetir-se per tercer estiu consecutiu durant el 2023, segons ha explicat el regidor d'Esports, Miguel Ángel Moreno. Segons l'enquesta feta als banyistes, el 100% se senten satisfets o molt satisfets de l'ús de les piscines municipals i atorguen una nota mitjana de 8,75 sobre 10 a aquestes instal·lacions. Pel que fa a l'atenció rebuda per part del personal, el 99% dels usuaris opinen que ha estat notable o excel·lent. Les mesures de seguretat, segons Moreno, es revisaran de cara a la propera temporada de bany.